Bones! En aquest vídeo aprendrem a com utilitzar variables que ens permetin enviar dades d'una pàgina PHP a una altra. Per fer-ho, utilitzarem 4 variables ja definides dins el llenguatge PHP, anomenades $get, $post, $cookie i $session. I per fer-ho, ho veurem mitjançant l'execució d'uns exemples que agafarem del GitHub. Primerament, anem al GitHub. Aquí tenim l'adreça i podem veure el llistat de tots els fitxers .php que ara veurem. Anem a descarregar-nos els fitxers, copiem la ruta, anem a Eclipse, anem a View, Find Command, escrivim git clone, posem la ruta i executem. Pocs segons, obrim l'explorador i veiem que ja tenim tots els fitxers. A partir d'aquests fitxers anirem a comprovar les diferents variables. Executem l'Apache. Perfecte, ja el tenim funcionant, tot correctament, i anem a mirar el codi del primer fitxer. Podem veure amb l'eco, cometes, que serveix per escriure un text. I veiem la primera variable, que és el $post. Però fixeu-vos que en aquest cas $post no està inicialitzat, no té cap valor. Per tant, si executem la pàgina, veurem que ens surt buida. Anem a mirar el següent fitxer. Aquí ja tenim una capçalera. Aquí veiem que ens surten uns errors. Anem a executar-ho. Comprovem que els errors estan a la línia 10. Anem a la línia 10 i veiem que són les cometes. Haurem d'anar molt al tanto. Podem posar cometes simples o cometes dobles. Modifiquem el fitxer. Posem cometes simples. Executem de nou el fitxer i veurem que continua donant error. En aquest cas, a la línia 12. Unes altres cometes. En aquest cas, ho corregim i tornem a executar el fitxer. Tornem enrere, l'executem i veiem que no surt res. Això no vol dir que no hi hagi codi. Comprovem el codi, s'ha executat, però no surt res. Quin és el problema? Podem observar que el codi HTML no està ben definit. Fixeu-vos que hi havia un espai amb el títol. Ho corregim, executem i ara sí que veiem com s'ha executat el fitxer. En aquest fitxer hem creat una variable que es diu fatMovie, l'hem definit, que el seu valor és la vida de Brian, i amb un eco ho mostrem. També hem creat una variable que es diu movieRate i amb l'eco també el mostrem. Anem a la següent pàgina. En aquest cas definim 4 variables i una cinquena, que és la mitja de les 4 variables. Mostrem un missatge i mostrem el valor de la mitja. En aquest cas, 3,75. Perfecte. Anem al següent document i comprovem que estem utilitzant el $get, però fixeu-vos que aquí tampoc hi ha valor. Hem posat un nom, que és fatMovie. Comproveu que és un array. Executem. Fixeu-vos que no surt res. No tenim un valor definit en aquesta variable. Què hem de fer? Doncs anem a definir-la. Com funciona el $get? El $get són variables
que venen definides a la URL. Anem a mirar-ho. Executem pantalla gran. Anem a la URL i la definició de les variables s'han de fer amb l'interrogant, nom de la variable igual i el valor. Executem i fixeu-vos que ara sí que ens ha agafat el valor de la URL. En aquest cas, 10. Perfecte. I hem fet la comprovació de la variable $get i hem vist com funciona. Anem a mirar un altre cas. En aquest cas, simplement tenim una referència, un enllaç. Fixeu-vos que és un enllaç a una pàgina PHP on hi ha definida una variable que és FabMovie. Aquí tenim l'enllaç, cliquem i li estem passant al fitxer anterior el valor stripes. Perfecte. Anem a mirar un altre exemple. En aquest exemple utilitzem la funció URL encode. Fixeu-vos que tenim espais entremig. L'URL encode ens permet fer espais al mig de valors definits en variables per poder-los passar per la URL. Cliquem i fixem-nos que hem passat per la URL el valor la vida de Brian amb espais. Perfecte. Anem a mirar un altre fitxer, un altre exemple, i en aquest cas comprovem la variable sessió. Per poder fer-ho hem d'iniciar sessió amb la funció sessionStart i hem definit dos variables amb els seus valors. L'username i user. Perfecte. Anem a clicar a l'enllaç, executem el fitxer. Fixeu-vos que estem passant una URL amb una variable. Si la variable session auth_user és diferent de 1, ens mostrarà un error. En cas contrari, llavors ens mostrarà la pàgina. Perfecte. I ens mostrarà l'usuari. Molt bé. Anem a executar-ho. Apretem l'enllaç i fixeu-vos com ens ha llegit la variable sessió. Perfecte. Anem al següent document. En aquest cas executem la funció setCookie. Li posem un nom a la cookie, un valor i el temps de caducitat de la cookie. En aquest cas, 60 segons. El temps actual més 60. Creem una variable sessió i li posem un 1. Tenim un enllaç. Tenim un altre fitxer. Per mantenir la sessió hem d'escriure a dalt de tot sessionStart, la funció sessionStart, en les diferents pàgines. I en aquest cas fixeu-vos que estem llegint la cookie. I per llegir la cookie simplement posem $cookie i el nom de la cookie. Perfecte, anem a comprovar-ho. Executem el fitxer. Cliquem a l'enllaç. Podem veure el nom que s'havia guardat a la cookie. Perfecte. Anem a mirar un altre exemple. En aquest cas, tenim 3 variables sessió. Username i userpass les agafarem de $post. I $post vindrà d'un formulari. En cas que no sigui correcte, l'user i el password ens donarà error. Perfecte.
En cas que sigui correcte, ens mostrarà la pàgina web i ens mostrarà la variable sessió i la variable get, que és la que es passa per la URL. Molt bé. Tenim la pàgina del formulari amb una funció session.onSet per sortir de la sessió. Tenim un formulari amb un action, que és la pàgina de destí del formulari. Tenim dos inputs type, un de tipus text i un altre de tipus password, que són dos dades que s'enviaran a la pàgina web de destí, i un submit per confirmar l'enviament del formulari. Aquí tenim el formulari. Fixeu-vos que ha de posar Joe 1, 2, 3, 4, 5. Ara anem a equivocar-nos i posem Joe A. I posem 1, 2, 3, 4, 5. Fixeu-vos que ens ha de sortir Sorry, but you don't have permissions to view this page. Perfecte. Tornem al formulari, escrivim correctament Joe 1, 2, 3, 4, 5 i ara ens sortirà la pàgina correctament. Ens surt l'enllaç. Molt bé. Aquí tenim l'enllaç. Cliquem sobre l'enllaç i al clicar sobre l'enllaç, perfecte, ens surt l'altra pàgina. Fixeu-vos l'username com es manté dintre de la variable sessió i el $get és la variable que enviem a través de la URL. Perfecte. Ara anem a veure un simple if de dos variables. Fixeu-vos, $A més gran que $B. Ara anem a veure l'exercici de Spaceship. És un operador que ens serveix per comparar un valor de l'esquerra amb un valor de la dreta. En aquest cas, comprovem que si són iguals, el valor és 0. En cas de que l'operador de l'esquerra sigui menor a l'operador de la dreta, serà menys 1, tant per números enters, decimals o caràcters. Si l'operador de l'esquerra és més gran al de la dreta, el valor serà 1. Anem a comprovar-ho, executem el fitxer i aquí tenim el resultat. Perfecte. Tanquem. Ara anem a veure un exercici de valors nuls. Si tenim una assignació amb $get i un valor, que aquest valor és nul, i tenim dos interrogants, això vol dir que si $get no té cap valor, agafarà el valor que hi ha després dels dos interrogants. Un altre exemple de valors nuls és la següent línia. If set vol dir si té un valor. Si $get té un valor i després hi ha un interrogant, en cas afirmatiu agafarà el valor que hi ha després de l'interrogant. En cas negatiu, agafarà el valor que hi ha després dels dos punts. Podem fer una combinació d'interrogants. Anem a veure un exemple. Anem a executar el fitxer i comprovem que veritablement surt el valor que tenim a la dreta. Anem ara a veure un exercici de dates. En aquest cas, tenim una funció que és dateDefault
time zone set, que estem definint l'horari de Nova York. Cridem a la funció date amb la variable n i ens donarà el mes. En aquest cas, fixeu-vos que tenim uns condicionals, un if, que compara el $months amb valors de l'1 fins al 12. En aquest cas, com que estem a setembre, sabrem que $month té un valor 9. Per tant, el missatge que sortirà per pantalla serà 30. Anem a comprovar-ho. Anem a buscar el fitxer, executem i, efectivament, tenim el 30. Anem ara a comprovar l'últim fitxer, que és un codi per saber si tenim un any de traspàs. Fixeu-vos que amb la funció date i la L majúscula podem saber si un any és de traspàs o no. Si la variable leap year és igual a 1, és que és un any de traspàs. En cas contrari, direm que aquest any no és de traspàs. Fins aquí hem vist uns quants exercicis on apareixen $cat per treballar amb el pas de paràmetre mitjançant la URL, apareix $post per treballar amb el pas de paràmetres utilitzant formularis, apareix $session per guardar variables en el servidor que ens serveixin per passar valors d'una pàgina a una altra, i hem vist $cookie, que ens servirà per guardar valors en el navegador del client i poder recuperar aquests valors en altres pàgines PHP. Una salutació i fins aviat.